Destrossant el català. Gramàtica parda. Metes. Exemple, aquelles nanes tenen unes bones metes. Gramàtica parda. Això ho metes aquí o ho metes allà. Parats. Exemple, si el semàfor no es posa en verd, estem parats. Gramàtica parda. El meu amic viu a Parats de Lluçanès. Consejo. Exemple, dona'm un consejo que no sé cap on tirar. Gramàtica parda. Aquell animal d'orelles llargues és un consejo. Coixins. Exemple, al llit de matrimoni posem-hi 2 coixins. Gramàtica parda. Els fills dels meus tiets són els meus coixins. Si fos fàcil, no ens hi guanyaríem la vida. Paraula de Puyal.